et fas la pregunta de dir, hosti, com és que un estudiant d'Escodi assumeix aquests càrrecs o aquestes responsabilitats o fins i tot aconsegueix posicionar-se en el món laboral davant d'altres alumnes d'altres carreres que molts cops tenen més renom. Doncs la clau de l'èxit està en les persones que estan tirant endavant aquest projecte. Al final el món laboral és molt competitiu i a la carrera, escolta, t'ensenyen molts coneixements, et donen moltes eines, però això t'ho donen a Escodi i a qualsevol altra carrera de l'àmbit empresarial. Però l'important no resideix en això. L'altre dia llegia un article que deia d'aquí 20 anys el 80% dels llocs que hi ha de feina avui en dia els faran màquines, però hi haurà un petit reducte que seran els negocis que són els que seguiran fent les persones. I al final és així. Aquí estem per estudiar els negocis i els negocis es fan entre persones. Per tant, segurament el més important és qui està transmetent aquests futurs homes o dones de negoci aquests coneixements. I són persones que estan a dins del món laboral, que estan vivint de primera mà els canvis que hi ha en un món molt dinàmic, quines són les necessitats i què s'espera de joves professionals. És molt difícil incorporar-se al món laboral i lluitant amb gent amb més experiència, amb els mateixos estudis que tu, però al final aquí a Escodi t'ensenyen allò que diuen en anglès el know-how o en català el saber fer.